Hola a tots i benvinguts, soc Alba Moiset i així estem en un nou vídeo. Avui anem a fer una cosa molt especial i per molt especial em referisc a que va ser una cosa completament novedosa perquè és el primer vídeo que vaig a fer d'aquest estil i vaig a un poc resumir la meva experiència en el Racing Legends que es va celebrar el passat dissabte en el circuit Ricardo Tormo en València. Jo vaig anar el dissabte, l'esdeveniment es feia tant dissabte com diumenge, però jo vaig decidir sols anar dissabte i vaig explicar-vos i comentar-vos un poquet la meva experiència. És la primera volta que anava a un esdeveniment com aquest, així que anava completament a cegues i bé, anem a explicar i resumir un poc en fotos i en alguns vídeos el que va ser el meu pas per allí per el Racing Legends al circuit de Ricardo Tormo. Val, vam arribar sobre les 9:30, vaig anar amb la meva parella i va ser tot molt fàcil, ho van trobar tot superbé, no havia anat tampoc mai al circuit de Ricardo Tormo i va estar tot molt bé, vam entrar super ràpid, no n'hi havia molta cola, vam aparcar en seguida i a l'arribar a l'entrada també tampoc hi havia molta gent i vam entrar super bé i super fàcil. O sigui que en això, en organització, la veritat és que va ser tot un 10. Val? I el primer que ens van trobar a l'entrar va ser una espècie de col·lecció de cotxes militars i de cotxes de serveis antius. Hi havia un parell de cotxes de policia, un parell d'ambulàncies, també n'hi havia algun vehicle militar, inclús n'hi havia 2 o 3 tanquetes. Vam fer unes quantes fotos que vos estaré mostrant ara mateixa i a partir d'ahir ja vam entrar dins del paddock. El primer que vam voler fer va ser pegar una volteta per a veure quins cotxes n'hi havia ja, val? I vam començar per veure de primeres, ens van trobar en 3 Corvettes, que la veritat és que va ser com en plan, ahí ho tens, 3 Corvettes de presentació. I vam veure un parell de cotxes molt interessants, hi havia també un parell de Porsches antius, n'hi havia un Jaguar E-Type Cabrio, i un cotxe que em va sorprendre molt trobar-me-lo, que és el Ferrari, crec que és el 250 GTO, la veritat és que si és eixe, és un honor haver pogut veure eixe cotxe, perquè és un dels cotxes més bonicos que n'hi ha en la història i la veritat és que són super bonicos. Una volta ja estàvem allí, ens van adonar que estaven enxufant una moto, estaven encenent una moto, val? I aquesta moto resulta que era la Cagiva Mito, la moto que fa un mes o mes i pico vaig fer un vídeo sobre ella en el Rei del Nord i em va fer molta gràcia i vam anar corrent a veure-ho i sí que és veritat que no vaig fer vídeo perquè ja estava encesa, però vaig fer una foto, que és la que us estic mostrant ara mateixa, de la Cagiva Mito, que no l'havia vist en persona mai i em va fer molta gràcia perquè dic, hòstia, sí que existís. A veure, estava clar que anava a existir, però em va resultar curiós de que jo haguera fet un vídeo sobre esta moto i que no l'haguera vist mai i me la vas trobar així. També vos deixaré l'etiqueta al vídeo per a que si no l'heu vist el vegeu. Després d'això vam seguir mirant cotxes, molts Corvettes van trobar altra volta, van veure també algun muscle car, vaig trobar un cotxe molt curiós, que era un Matra, no sabia jo que Matra també haguera fet algun cotxe de producció, i em va semblar curiós. I després vam arribar a la secció de Citroën, que n'hi havia ja un parell de cotxes, i la veritat que molt bé, n'hi havia un parell de 2 cavalls, i inclús n'hi havia un 2 cavalls convertit a furgoneta, que em va semblar molt curiós, i també van trobar un CX, específicament el CX25 GT Turbo 2. La veritat és que és un bitxarraco, ara vos estaré mostrant fotos sobre ell. És un bitxarraco que flipe, està molt, molt xulo. I vaig anar en la intenció de veure un DS, perquè jo no he vist un DS encara, bueno, no havia vist un DS en persona, i em vaig quedar un poc desil·lusionat perquè la primera passada que van fer no n'hi havia ningú DS per allí. I va ser, està així la secció de Citroën i no veus un DS, és com... Però bueno, vaig dir, ja el veurem, si ve alguno. Total, que van seguir veient coses i vam anar a la zona on estaven els cotxes que competien en el campionat de regularitat. I la veritat n'hi havia coses molt, molt interessants, com per exemple el Honda City, que em va fer molta gràcia veure-lo, perquè era en plan, que faci un K-Car, però em va fer molta gràcia. Vas veure també un Mercedes ES90, preciós, groc i negre, que vos l'estaré mostrant. Vas veure també un Clio, un parell de Triumph, un parell de BMWs, Alfa Romeo, n'hi havia un Miata també, molt, molt xulo, molt xulo. La veritat és que
aquesta zona també hi havia cotxes prou interessants. Després van començar a tornar perquè vam entrar al paddock. O sigui, tu conforme entres al circuit de Ricardo Tormo, que ha estat, giraves a l'esquerra, val? I vam anar tot recte fins al fondo i després van tornar. Van tornar per l'altre costat. I per l'altre costat hi havia una altra secció de cotxes que també molt interessant. Vam veure un parell de Capris, un Lancia Delta, vam veure una pick-up, vam veure també un parell de Jaguars E-Type, vam veure un Renault Alpine V6 Turbo, en el que es mostrava el motor, que estava molt xulo. Vam veure també un Alfa Romeo Montreal, que no havia vist ninguno. De fet, no sabia ni que existia este cotxe, l'ha tingut que buscar per internet, a veure quin modelo era, perquè en les fotos no es veia quin modelo era. Però molt xulo. També em vaig adonar que n'hi havia un mogolló de Seats antius, i això estava molt guai, perquè jo la història de Seat, diguem, de antes de Ibiza, Toledo, el cotxe més antic que coneixia era un Panda. Entonces em va agradar moltíssim també veure molts Seats antius i molt guai, la veritat. També vam veure un parell de Porsches, vam veure un MG de l'any de la Picor, que també molt guai. Ja vos dic, una amalgama de cotxes clàssics molt xula. També hi havia secció de motos, per supost, però clar, a mi les motos no m'interessen tant i no conec tant la història com la dels cotxes. Per tant, jo així, en el resum, vaig a fer un resum bàsicament de tots els cotxes clàssics que he vist, més que res per a que sapigueu un poquet el context. També hi havia camions clàssics, que ja arribarem a aquest tema. La zona dels camions clàssics tampoc la vaig veure, perquè no va donar temps, així que no van poder fer més. I d'ací van passar a la secció dels monoplaces. En este esdeveniment era la primera volta que arribaven els fórmules clàssics al circuit. I era una novetat d'enguany i van passar i van començar a veure un parell de monoplaces i estaven enfront dels box i van veure que els box estaven oberts i van decidir entrar a algun box. Inclús van poder arribar al carril de boxes. Vam estar allí, vaig fer una foto, em vaig fer una foto amb la meva parella, aquesta foto no la mostraré, òbviament, però va estar molt bé perquè vam arribar inclús a xapar el que xapaven els cotxes i les motos, que estava molt bé, això va estar molt guai i és una experiència que m'enduc molt grata. Ja vos dic, vam veure molts monoplaces i després, doncs, una volta vam eixir d'allí, vam pegar una volteta més, em vaig passar per el Ferrari, el 250, per fer una foto, perquè no em podia anar sense fer una foto en aquest cotxe, i a partir d'ahir vam muntar al circuit, vam decidir anar a les grades perquè anaven a fer el primer homenatge a Jaime Alguersuari, a Jaime Alguersuari pare. I vam muntar i vam veure el vídeo que vos ho mostraré ara, de la eixida després de la foto en totes les motos que hi havia. Estava molt guai perquè hi havia un mogolló de motos, tant de carrer com de carreres, i estava molt guai perquè tu podies anar a la teva moto clàssica de carrer, entrar, pegar un parell de voltetes i sentir el circuit. No sé, em va agradar moltíssim l'experiència. Vos deixo el vídeo per ací i una volta ja s'hagi acabat el vídeo, doncs continuem. Després d'aquest homenatge que li van fer en pista a Jaime Alguersuari, van començar a eixir, crec que era la segona tanda dels monoplaces clàssics. La primera tanda no l'havíem vista perquè estàvem mirant cotxes fora i just crec que va ser quan vam entrar al circuit i vam veure la segona tanda, que la veritat és que va estar molt xula. Vaig fer un parell de fotos i la veritat em va agradar moltíssim. Sobretot un cotxe, que és un cotxe superantiu, no sé exactament quin cotxe serà, però em va fer molta gràcia i em va agradar moltíssim. Però, bueno, vos estaré mostrant ara fotos de la tanda esta i també vaig fer un vídeo perquè va eixir una bandera roja, se'n va eixir un cotxe i
i van posar una bandera roja. Per tant, van entrar tots els cotxes de colp a boxes i van fer després, al donar el verd, una eixida completa. Vos vaig a posar aquest vídeo perquè el vídeo de la eixida que tenim per ací està molt espaciat i tal, però bueno, jo crec que este vídeo està molt més guai. Així que vos deixen el vídeo de la tanda de fórmules clàssics i seguirem. Una volta va acabar la tanda dels fórmules clàssics, ens vam baixar a dinar i abans de dinar vam veure un parell de cotxes més que estan per ací mostrant-se ara. Vam veure un Ford Dauphin, crec que es diu, o no, un Thunderbird, perdó, un Thunderbird groc, molt xulo, i un Ferrari, crec que és el 308, si no recorde mal, sí, el 308. I després d'això vam dinar, vam pegar un mosset, com vos he dit, i vam veure un parell de monoplaces que estaven per allí fora també i em vaig fer jo una foto en ells, n'hi havia alguns que estaven un poquet desemblats per a que es veia el motor i tot això. Sobretot vam veure el cotxe de la Can-Am, que no he comentat res abans, però és el cotxe que més em va agradar a mi, que és un cotxe molt paregut als que n'hi havia en la Can-Am. Va tindre un problema en la tanda i va tindre que eixir, va ser per això la bandera roja. Va tindre que eixir i quan vam arribar allí estava desmuntat i es veia tot el tema de les suspensions, espàliers, estava la carcassa, el que és la carcassa de la carrosseria, estava desmuntada, estava darrere i el cotxe estava davant a pelo, que això em va fer molta gràcia i li va fer una foto. I a partir d'ahir van tornar a pegar una altra volta per tot el circuit, perquè a les 4 menys quart començava la carrera de motos de resistència de les 2 hores de circuit de València i volíem veure l'eixida. I abans d'això teníem una horeta i pico i vam pegar un parell de voltes i per fi vas poder veure el Citroën DS. De fet no vas veure uno, vas veure dos, que va estar molt guai. I em vaig fer un parell de fotos en el Citroën, li vaig fer també un parell de fotets, molt guai, molt guai. Vam veure un parell de cotxes més, vam veure un Renault Fuego també, vam veure moltíssimes cosetes, un Supra també vam veure un 3000 GT, vam veure un Mercedes que es dia el Mercedes, no me'n recordo com es dia, el Mercedes però que era també superxulo, molt antic, vam veure un Herbie també i a partir d'ahir pues el meu problema va ser que em vaig quedar sense bateria en el mòbil perquè estava fent les fotos i els vídeos a través del mòbil, així que disculpeu la qualitat. I vaig tindre que agarrar el mòbil de la meva parella per a fer l'eixida de les motos. L'eixida de les motos va ser una eixida que em va sorprendre, van fer una eixida a l'Ole Mans, és a dir, per a qui no conega l'eixida a l'Ole Mans, que es feia antigament, era que els pilotos estan a l'altra banda del circuit, estan a una banda de la pista i les motos estan a l'altra banda i quan el steward o el comissari dona la bandera verda ixen corrent per a muntar-se a les motos i eixir.
I em va semblar una cosa molt curiosa, que jo pensava que això ja no es feia, però clar, té sentit que no es faci en els cotxes, perquè sí que és veritat que en els cotxes tenies el problema de seguretat de que es posaven el cinturó quan li eixia del papo, però claro, en les motos no n'hi ha cinturó, entonces no tens que tindre eixe problema. Simplement és el muntes i a rodar. I em va semblar prou graciós, ¿vale? Vos deixo per així el vídeo que van fer i no vas fer ninguna foto més d'ahir, perquè la veritat és que la carrera va ser pues, la típica carrera de resistència. Va estar prou entretinguda, jo no l'havia vist mai. De fet, no havia vist en directe una carrera de motos i menys una carrera de motos de resistència. Però va estar curiós perquè veies com canviaven les motos, van haver un parell de motos que van rebentar, es van caure una o dos voltes alguns pilotos. Va estar curiós, va estar molt, molt guai. Vos deixo ara el vídeo de l'eixida per a que el vegeu i seguim en la que jo pense que va ser el moment més random del dia. Molt bestial, va ser molt bestial. I una volta es va acabar la carrera, van donar pas al que vos he dit abans, el moment més random i xulo del dia, que és que els camions clàssics van fer una exhibició dins del circuit i van pegar un parell de voltes. Això de primeres sembla superguai, perquè veure trastos clàssics que normalment no xapen un circuit en la vida ja de per si mola, però és que el millor de tot és que quan estàvem esperant per a veure els camions, el primer camió que entra és una formigonera. Sí, com vos dic, una formigonera. Ara vos estaré posant el vídeo de com entren tots els camions. Vas fer dos vídeos, primer de com entren per boxes. Vos llevaré el sonido perquè estava la música posada i no sent res, no senten els motors, sols sent la música està super alta, però increïble. O sea, veure una formigonera pegant voltes al circuit de Ricardo Tormo és lo últim que anava a pensar jo que anava a veure en esta vida. Brutal. O sea, va ser brutal. I ja no sols això, és que els camioneros estaven loquíssims. O sea, adelantant-se. Va haver un camió que quan arriba el vídeo, no sé si vos arribarà ara o més avant, va haver un camió que va adelantar a 4 en la recta i va fer un dive bomb a un altre. O sea, brutal. I després n'hi havia un camió en un tràiler cisterna que anava loquíssim, adelantat a tot Cristo. O sea, espectacular, espectacular. Va ser lo millor del dia. O sea, em va encantar. Va ser lo millor del dia, però en diferència. Brutal. A mi lo de la formigonera em va matar. Em va fer molta gràcia. Vas fer un parell de fotos, sí que és veritat que les vas fer en el mòbil de la meva parella i ixen un poquet borronades, però muntaré alguna fotet, alguna que veig així que es veig més o menys bé, vos les deixaré també per ahí. I res més, una volta va acabar l'exhibició dels camions, doncs ja van donar per finalitzat el dia. Era l'última exhibició que n'hi havia i ja vam agarrar les coses i vam abandonar el circuit. Així que va ser un dia molt, molt fructífer, m'ho vaig passar super bé. Vaig veure moltíssims cotxes que no havia vist en la meva vida, vaig veure moltíssims cotxes clàssics, moltíssimes motos clàssiques, encara que no vaig fer ninguna foto per lo que vos he dit, que les motos a mi no m'interessaven. Vaig comprar també cosetes. He començat ja oficialment la meva col·lecció de maquetes de Fórmula 1 campions. És una cosa que tenia en ment des de fa ja un parell d'anys. Començar a fer en escala 1.43, sí que és veritat, són cotxes xocutius, però bueno, m'he comprat ja les primeres maquetes i vaig a començar ja la col·lecció. Poquet a poquet aniré comprant-me maquetes i la idea és això, completar totes les temporades de Fórmula 1 amb el cotxe que va ser campió. Aquesta és la idea. I res més. Per així l'explicació i el resum un poc del dia del dissabte, de com va ser, les meves experiències. Jo m'ho vaig passar super bé i vaig disfrutar moltíssim. I espero que també vos hagi agradat este vídeo. Ja sabeu que és la primera volta que faig una cosa així, un vídeo resum d'una experiència en vida real. I sé que hauré fet molts fallos, però espero que també ho entengueu, perquè és la primera volta.
anirem millorant. Vull fer a partir d'ara totes les experiències que puga viure jo, vull fer-les en YouTube, passar-les a YouTube a mode de resum. A veure què vos pareix este tipus de vídeos. I ja sabeu que els comentaris els teniu baix per a dir-me tant coses positives com coses negatives, sempre que siga des del respecte, òbviament. I res més. Si vos ha agradat el vídeo, ja sabeu, rebenteu el botó de like, subscriviu-vos, doneu-li a la campaneta i ens veiem en pròxims vídeos. Ciao!